Va, la primera. Poder volar o ser invisible? Home, ser invisible. Pots anar al Corte Inglés i ningú s'entera que t'emportes coses al Corte Inglés. 4 hores tancat en un cotxe amb Duran i Lleida o anar a sopar a casa d'Albert Rivera? Anar a sopar a casa d'Albert Rivera per preguntar-li lo del cabell, com se li ha quedat després de... Vull dir que ara té molt cabell, tenia menys. I jo, com estic també una mica calvo, així li preguntaria on ha anat i quan ha costat el tractament i aquestes coses. Si és un implante o és unes vitamines... Perquè Duran i Lleida ja és calvo, vull dir, no guanyaria res de preguntar-li a Duran i Lleida sobre... I a més soc periodista, vull dir, sopar gratis i dinar gratis forma part de la deontologia, de l'ofici. Una Catalunya independent el 2018 però amb un govern de dretes o una Catalunya independent i socialista al 2060? Socialista vol dir del PSC o socialista vol dir... És que no pot ser socialista si no és independent, és a dir que... I en qualsevol cas, si és independent amb un govern de dretes, ja els fotrien fora a les properes eleccions, o sigui que la A. No haver de matinar mai més Ja està, o... ja està, no, la. És que em dóna igual, com si no haver de matinar mai més i... Que no. Què tries? Estar en una illa deserta sol o en Pilar Rahola? En Pilar Rahola. Perquè segur que té alguna habilitat, diguéssim, pot pujar a un cocotero, sap fer alguna cosa tipus Supervivientes. A més, sempre hi ha l'opció del canibalisme, diguéssim, no? Vull dir que és proteïna, o ella o jo som proteïna. Et toca l'Euromillón. Segueixes sent d'esquerres i reparteixes el premi o comences a buscar excuses? Bueno, repartiria una part, però més repartiria pels bars, pels carrers. Vull dir, aniria donant bitllets de 500. Això m'ho gastaria tot en economia local. Birres d'aquí, menjars d'aquí, tot d'aquí. M'agrada molt anar en taxi. Si fas així, parar un taxi és és un luxe assequible, però és molt xulo. Porti'm a la fàbrica Moritz. I pam. No poder vestir mai més de color gris Hòstia. o haver de dur les samarretes d'Anna Gabriel 3 dies a la setmana? Les samarretes de l'Anna, és que són xules. El que passa que a mi no tinc... Aviam, jo no puc portar samarretes reivindicatives perquè ja és un target que està patat. Vull dir, entre el David i l'Anna i més companys de la CUP ja les porten. Una dona de presidenta de la Generalitat, però molt dolenta, o 4 legislatures d'un president normalet? No, jo crec que estaria molt bé que hi hagués una dona presidenta de la República. Crec que estaria molt bé començar el camí com a país independent amb una presidència femenina. Jo crec que, bueno, marca bastantes coses. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. No, però digue'm què ha dit la Rahola. Dilemes ben negres.